Un, dos, tres, pedra, paper, tisora. Oi! Dues pedres! Una bruixa! Ai, les bruixes són dolentes! Ui, tant, molt! Doncs jo vull que les bruixes siguin bones! Bueno, doncs aquesta no, collons! Oh! Has de demanar una altra! Ai, bona! Ei! Salta, sí! Qui ha perdut? Qui ha quedat eliminat? Tisó! Qui, guapa? Ah! Jo? Digue'm qui ets! Sí, nena, ja saps qui soc. Soc el Barbarquilla d'Espia. Molt bé! I ara què em faràs? Una putadeta. Ah, sí? Jo, perquè ho sàpigues, de jove, vaig guanyar un campionat de natació cron nacional. A veure si em superes. Que si no estem en contra de tots aquests que ens mouen com a titelles, estem perduts. Jo una altra cosa no seré, però mosca collonera.